Aixeca't, ràpid, que estem en un somni. Què dius? Que estem somiant? Em sembla que qui somia ets tu. Deixa'm dormir. Sí, és un somni meravellós. Som a un teatre ple de gent i nosaltres som a l'escenari per presentar les actuacions dels alumnes de l'escola. Que no estem en un somni, que t'has fet un embolic amb el lema de la nostra escola d'enguany. Així? No estem en un somni? No. Doncs jo crec que tenim públic. Ara sí que em sembla que l'hem feta grossa. Havíem de presentar el Festival de Nadal i ens hem adormit. Ja et deia jo que t'havies d'aixecar. Sí, però per presentar les actuacions, no per viure dins un somni. Doncs, senyores i senyors, Preparats per escoltar la classe de primer? Abans, però, us volem transmetre els nostres desitjos per a aquestes festes. La Claudette, el nostre núvol més estimat, ens convida a somiar amb Jesús un Nadal per tothom. també ens convida a viure un Nadal ple d'esperança, Ple d'amor i solidaritat. sempre ple d'alegria. I especialment ple de pau. Primer ja està preparat i cantaran en català Dimoni pelut, en anglès Santa Claus is coming to town i en castellà Blanca Navidad. M'aixeco al matí, no em puc entretenir.
Després d'aquesta magnífica actuació, és el torn del primer B, que ja estan preparats i cantaran en català amb la llum del fanalet, en anglès Hello Father Christmas i en castellà Ay del Chiquiriquí. I
moments més bonics d'aquest Nadal. És el moment de compartir tots junts una cançó. Sí, és aquella cançó que us han ensenyat els vostres nens. Ens fa molta il·lusió que, ara, canteu amb nosaltres, tinguem tots un bon Nadal. Ja teniu, no ja? Doncs ara tothom. Tinguem tots un bon Nadal. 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 I fins aquí hem compartit amb vosaltres les nostres cançons i balls. I us agraïm la vostra presència i els vostres entusiastes aplaudiments. A nosaltres ja ens toca dir-vos adeu, esperant que hagueu passat una bona estona i desitjar-vos un bon Nadal!